Bona nit. Finalment, el president Quim Torra ha vist el nomenament del seu govern publicat al Diari Oficial de la Generalitat. Ha costat molt des que les eleccions del 21 de desembre van donar lloc a una nova majoria independentista al Parlament. 5 mesos de vaivens i intents fallits, de forts enfrontaments polítics. Prèviament, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana van intentar investir com a presidents de la Generalitat Carles Puigdemont, Jordi Sánchez i Jordi Turull, sense sortir-se'n. El nomenament de Quim Torra com a president ha vingut acompanyat d'una forta polèmica i gravíssimes desqualificacions personals. Però ara ja hi ha govern. L'article 155 ha deixat d'estar vigent i s'obre un nou camí que molts analistes preveuen curt i ple d'obstacles. En parlem, doncs, de tot plegat i d'algunes coses més amb el nou president de la Generalitat, Quim Torra. Bona nit, president. Bon vespre. Cada vegada que surt el seu nom, cada vegada que el seu nom apareix en certa premsa, en certes columnes, en certes tertúlies, en nom de molts polítics, apareixen inexcusablement, ineludiblement, una sèrie de desqualificatius. Que si supremacista, que si racista, que si xenòfob. Vostè ha demanat, i tot això té que veure amb una sèrie de piulades, amb una sèrie d'articles que vostè va escriure quan, evidentment, encara no era president de la Generalitat. Vostè t'ha demanat disculpes a tota la gent que se poguera sentir ofesa per aquells articles o aquells tuits, però tampoc no ha donat més explicacions. I a mi m'agradaria justament començar per aquí, perquè em diguera realment si ara, repassant aquells articles, considera que hauria de canviar alguna cosa i què hi havia de racisme o de supremacisme o de xenofòbia en aquells escrits de vostè. Sí, efectivament, hi ha hagut aquesta polèmica i la veritat és que m'ha sabut molt greu i m'ha sabut molt greu també personalment, perquè jo vinc de la tradició del catalanisme i el catalanisme és tot el contrari del que aquests dies jo de sobte em trobo amb aquests insults. El catalanisme ha sigut un moviment integrador, cohesionador. Nosaltres hem defensat sempre que Catalunya és un país de pas, que és un país de marca, que és un país d'acollida i, si m'ho permet, i per dir-ho en paraules de l'amic enyorat Jordi Cuixart, que és un país de lluites compartides. Jo ahir em trobava amb una persona que em va dir, diu, és que jo no puedo ser català, perquè no me dejan. I li vaig preguntar, i per què? Pues porque no me dan los papeles. A mi aquest fet em va interpel·lar molt, no? De dir, com és possible que una persona que està aquí, en el nostre país, que està treballant, que es vol integrar, que vol tirar endavant la seva família en el nostre país, no pugui exercir en plenitud els seus drets, no? I també penso que aquesta és la resposta del per què nosaltres, des del moviment independentista, republicà, català, volem aquesta república per a tothom. No? I en la presa de possessió dels consellers jo parlava de la república com una casa de tots i on tothom es senti a casa. I penso que aquesta és la voluntat que hi ha hagut sempre en el catalanisme i és la meva. Però vostè m'està parlant ara d'una voluntat política i també d'una manera de ser personal de vostè. Sí. Però en aquells articles, per exemple, quan vostè feia referència als espanyols, com un col·lectiu diferent als catalans o diferent a vostè, vostè feia algunes afirmacions amb una certa contundència o amb una certa ironia que, repetides ara, resulten greus. Hi ha dues coses que m'agradaria tractar sobre aquest tema. Primer, el mateix desig de llibertat que jo tinc pel poble de Catalunya el tinc per la resta dels pobles d'Espanya. Avui, llibertat a Catalunya, a Espanya, té nom de república, i és així. Per tant, jo desitjo al poble espanyol el millor èxit, que avanci cap a la república, sobretot, que avanci en empoderar-se, que avanci en sentir-se sobirà dels seus destins. I aquest és el desig que tinc molt profund. Però també sobre això, i vostè ho apuntava, jo penso que aquest és un país on la tradició irònica, on el periodisme... ja sap que tinc un cert apreci per un periodisme dels anys de la república, un periodisme pugilístic, si vol, també. Un periodisme en el que, d'alguna manera, intentes contrastar amb el lector, intentes fins i tot provocar el lector. Jo l'he practicat i no em puc excusar d'haver practicat aquest periodisme perquè és el periodisme que a mi m'agrada. És la tradició del Xamà, Cabot, Bernils, que és la tradició on jo em sento integrat. I, per tant, reclamaria, demanaria també a aquest país, que ha fet de la ironia una de les formes de vida catalanes, doncs que tinguem aquest punt d'acceptar aquesta llibertat d'expressió i d'aquestes opinions. Però jo no sé si Juli Cabot o si Ramon Bernils o si altres periodistes iguals, altres columnistes incisius, irònics, etcètera, podrien haver acabat com a presidents de la Generalitat després d'escriure el que escrivien.
I jo he acabat com a president de la Generalitat. Com a president de la Generalitat, en seu parlamentària i en els discursos d'investidura, ja vaig dir el que vaig dir. Si algú mai s'havia pogut sentir ofès per algunes d'aquestes expressions, jo com a president de la Generalitat, i penso que en totes les intervencions que he fet a partir d'aquell moment, doncs estic dient el que estic dient, demano que jutgi a Quim Torra doncs, pel que estic fent, per les persones amb qui m'estic entrevistant, per les decisions que prendrem, pels riscos que prendrem, i em sembla que aquesta és la petició que jo faig almenys als espectadors i al poble de Catalunya. Una de les primeres visites que ha fet vostè després de prometre el càrrec ha estat precisament a un col·lectiu de sense papers que estan tancats protestant per la seva situació. Sí. I no s'ha de ser gaire maliciós per veure que potser això era un gest per corregir una mica tota la imatge que estan projectant sobre vostè. I em sabria fatal, perquè aquesta petició amb l'amic Rubén Wagensberg l'havíem demanat des de feia molt temps abans. Va haver-hi una assemblea justament d'aquest col·lectiu per decidir si els semblava bé que hi anés o no hi anés, i van acordar aquest dia. Lamento que això es pugui interpretar així, perquè a més vaig demanar que això no es fes públic, que no hi hagués 5 càmeres. Va ser un debat, jo penso que molt enriquidor per part de les dues bandes, 2 hores debatent punts molt concrets que em faig meus, sobretot amb una idea central que hi havia en aquella reunió, que era: hi ha una idea de racisme estructural a la societat, no? I per tant cal combatre transversalment aquesta idea de racisme des de tots els àmbits. I això em sembla un tema molt rellevant, no? I que jo faig prop, no sé, em vaig fer pròpies aquestes paraules com a govern de la Generalitat, i que ho treballem en cada un dels departaments de la Generalitat. President, catalans som tots, els que se senten només espanyols, els que se senten catalans i espanyols, els que només se senten catalans, els que venen de fora d'altres parts del món i d'entrada se senten lo que eren i no se saben encara ben bé què sentir-se perquè acaben d'arribar o perquè encara no entenen com ho tenim tot muntat. President, catalans som tots? Catalans som tots. Si una de les gràcies, al meu entendre, del moviment que tots plegats estem tirant endavant, és aquest desig de ser republicans, de ser catalans, de tu escollir. No som d'on naixem, som d'on estem treballant, d'on tenim les famílies. Ahir, per exemple, també hi ha un altre tema que a mi, sincerament, em dol moltíssim, no? El tema de l'acolliment familiar i de que totes les famílies puguin tornar a estar juntes. És que tenim la sort de ser un país que escull, i per tant nosaltres som un país que escollim ser catalans. I això em sembla fantàstic. Però hi ha gent que se sent només catalana i que quan mira a la gent que se sent, per exemple, només espanyola o també espanyols a Catalunya, els mira d'una manera diferent, com diem, aquests no són el que haurien de ser. Jo penso que això, de debò, jo penso que la societat catalana, jo li pregunto, gràcies a Déu, hi ha una riquesa, una pluralitat, una transversalitat, uns debats, que és el que precisament volem nosaltres que passi també en el Parlament i en les institucions. Que el debat que hi ha al carrer, que és un debat sa, natural, lògic, que és un debat mediterrani, llatí, perquè som això, els catalans, com els valencians, com els amics de les illes, aquest debat l'hem de traslladar també al Parlament. Parlament, el que no podem fer són traslladar aquests debats als àmbits judicials. El que hem de ser capaços és que aquest país dialoguin amb ell mateix i dialogui en totes les instàncies, sigui en el Parlament, sigui al carrer o sigui amb el govern de l'Estat espanyol. Després en parlarem una mica d'això, compte vostè, però abans aquestes acusacions, aquestes desqualificacions, sí, han arribat a algun punt realment més que dur ja. Va ser Alfonso Guerra el que va parlar de vostè titlant-lo de nazi. Sí. Vostè va anunciar una querella, no sé si ha presentat aquesta querella, però en tot cas n'haurà de presentar moltes de querelles a partir d'ara. Doncs les presentaré una darrere l'altra, perquè estic fart d'aquests insults, fart precisament d'aquest insult per un català demòcrata. Dir-li nazi és el pitjor insult que se li pot fer. Perquè, escolti, nosaltres sabem perfectament, i si jo alguna cosa també he estudiat és una mica el món de l'exili, tots els catalans que marxen a l'exili, 150.000 catalans que marxen a l'exili, molts d'ells lluiten a la resistència francesa, alguns van a parar als camps de concentracions, Mauthausen, i escolti, no només li regalaré un llibre que jo vaig editar sobre els camps d'extermini al senyor Guerra, sinó que li regalaré el llibre de Montserrat Roig sobre els catalans als camps nazis. O sigui, que no insulti mai més a cap català dient-li nazi, perquè és el pitjor insult que es pot fer a un català. Malgrat tot, és conscient vostè que hi ha una forta... S'anunciava
la van anunciar al principi el mateix José María Aznar com una espècie d'amenaça, però resulta que finalment ha estat més que una amenaça. Ell va preveure que abans de trencar-se Espanya, va dir l'expresident Aznar, es trencaria Catalunya. Veu que hi ha realment una divisió en la societat catalana d'una gent que se sent molt incòmoda perquè vostè sigui el president de la Generalitat o fins i tot que tinguin por per decisions que pugui prendre vostè i que els afecten? Jo veig que en l'àmbit polític, alguns que precisament estan en la política per promoure aquests conflictes són els que més estan atient aquesta polèmica i en canvi no la veig en la societat. Jo arreu on vaig veig gent amb la qual no tinc absolutament cap problema, tot el contrari. Veig gent que opina diferent i només faltaria que en aquest país no opinessin tots diferent. Si la riquesa, penso, de Catalunya és que hi hagi aquesta pluralitat d'opinions, de debat. Això és absolutament enriquidor. Jo, a més, no sé, per formació jurídica sempre tinc la tendència a pensar que l'altre té una part de raó i que, per tant, fruit d'aquesta també tradició pactista dels catalans, doncs que és molt probable que la part de raó que tingui ell, juntament amb la probable part de raó que tingui jo, acabem fent alguna cosa que a tots dos ens sembli correcta. Per tant, sisplau, demano a tothom, sobretot, deixem d'insultar-nos i, sobretot, comencem a parlar i comencem a debatre. Has sentit parlar aquests dies a Catalunya d'un terme que fa molt de respecte i també fa una certa por, sobretot si s'escampa, depèn de quina intenció, que és austerització. Hi ha gent que diu que no austerització en el sentit de dos exèrcits, austerització en el sentit de dos blocs inamovibles que viuen el seu món i que ja no entren en el món de l'altre per res. Una gent que mira unes determinades televisions, una gent que llegeix una determinada premsa, una gent que parla amb una determinada gent i que ja no vol saber res de la gent que no pensa com ells. No ens ha passat mai i no ens passarà. I la millor manera que això no ens passi és justament que votem, que decidim entre tots democràticament quin és el futur de Catalunya. Si el pitjor que ens pot passar és que ens autocensurem en aquest debat, que no expressem totes les propostes que hi ha, llavors sí que correríem un risc. Però mentre debatem, mentre votem, mentre hi hagi aquesta polèmica viva, mentre el ciutadà se senti lliure de defensar les seves opinions i les pugui defensar apassionadament, radicalment, siguin les que siguin, amb el respecte degut i amb l'educació deguda, però que tothom se senti apoderada. Som un poble molt madur. Hem passat aquests últims mesos, jo penso que hi ha pocs pobles que han passat per aquest intens cúmul d'emocions i d'esdeveniments. Això penso que ens dona un punt de maduresa com perquè siguin independentistes o no independentistes, tinguem aquest punt de tractar-nos amb aquest punt de maduresa que exigeix les circumstàncies també. I què pensa fer vostè en aquest sentit? És a dir, en el sentit passar de... Perquè això són declaracions, són paraules, però... I de fets què? Perquè vostè ha tingut una sèrie de primeres accions des del moment que va prendre possessió, el seu govern també, però s'ha pensat que una d'aquestes primeres accions podria ser, per exemple, parlar amb gent que no pensen com vostè i que els veuen com un hostilment perquè es creuen realment que els poden acabar perjudicant? Per descomptat. Per descomptat. I jo aquesta setmana... No estem en aquest escenari, però, per exemple, vaig acceptar encantat la possibilitat que em va oferir el Cercle d'Economia d'anar a poder presentar quin és el projecte republicà i democràtic que nosaltres estem defensant. I el Cercle d'Economia va fer una altra proposta. I jo la vaig qualificar d'una proposta valenta en el sentit de dir hi ha una proposta? Fantàstic, debatem-les totes. Escolti'm, i jo estic, i ho farem en els propers dies, no només amb entitats i organitzacions que no estiguin en l'àmbit independentista. Jo anuncio també que la setmana que ve ja començarem les reunions amb tots els grups parlamentaris de l'oposició, els invitarem a Palau, començant, evidentment, per la líder de l'oposició, i encetar aquest diàleg que no només volem, insisteixo, amb el govern de l'Estat, sinó sobretot el volem a Catalunya. M'agradarà després parlar una mica de com es combinen aquestes dues idees, però en tot cas abans hi havia una altra prèvia. Vostè ha arribat amb una altra tornada, tenim una tornada d'una cançó, una altra tornada d'una cançó, per deslegitimar-los, bàsicament. Hi ha gent que diu que vostè és un president titella, que vostè és un president que li mouen els fils serà des de Berlín, després ja veurem des d'on, però que evidentment el president de la Generalitat es diu Carles Puigdemont i que vostè és, considerem, el seu braç, aquí a Barcelona i a Catalunya. President, com porta aquesta relació? Tenen una part de raó aquesta gent que diuen que vostè és, com si diguem, un encarregat d'un altre home que sí que és el president de la Generalitat? President Puigdemont, quan em va trucar i em va oferir-me aquest encàrrec, el qual penso que cap català
en les condicions que viu el país, doncs podia negar-s'hi. Em va dir, Quim, però senta't lliure, fes el que tu creguis que hagis de fer. M'he sentit absolutament apoderat pel president Puigdemont i amb total llibertat, li puc assegurar. Dit això, el president Puigdemont en aquests moments representa el lideratge del moviment independentista de Catalunya. El president Puigdemont en aquests moments, en el que és el que nosaltres venim denominant espai lliure a Europa, està ajudant a la internacionalització del cas català. El president Puigdemont és el líder també del nostre grup parlamentari. És lògic que jo parli amb el president Puigdemont com parlo amb molta altra gent per poder anar traçant les línies estratègiques i els punts principals del país, només faltaria. I sobretot, perquè un dels principis nuclears, nosaltres fins i tot m'he atrevet a qualificar de vital d'aquest govern, és la restitució legítima del president Puigdemont. El dia més feliç de la meva presidència serà el dia que el president Puigdemont torni a ser president de la Generalitat. Però mentre no arribi a aquesta restitució que vostè demana, el president de la Generalitat és vostè. Naturalment. I és una mica xocant per alguna gent, per exemple, que quan vostè fa el discurs d'investidura, sí, apareguen imatges amb el president Puigdemont mirant què diu vostè, com parla vostè, o que vostè estigui contínuament parlant amb ell sobre punts importants, per exemple, la moció de censura que va presentar Pedro Sánchez contra Mariano Rajoy, com si vostè no tinguera actitud autònoma i estiguera sempre consultant o parlant amb el president Puigdemont el que cal fer en cada moment. No, en absolut, però a mi em sembla naturalíssim que jo comparteixi amb el president Puigdemont i amb altres companys del gabinet o del grup parlamentari, doncs en cada moment que és el que hem de fer. Jo em sembla que aquesta és una actitud que no només em sembla natural, és que vull mantindre-la, perquè a mi, com pot imaginar-se també, m'interessa molt doncs, rebre totes aquestes opinions, tots aquests suggeriments, per poder prendre jo les decisions que he de prendre. President, vostè ha triat els seus consellers? Jo he triat el govern de Catalunya. Un govern de Catalunya? Evidentment, és un govern de coalició, amb la qual això cosa parles per exemple, tant amb el teu grup parlamentari com amb Esquerra per Republicana. Per exemple, ha pogut opinar o ha pogut discrepar respecte a les propostes, als nomenaments que li presentava Esquerra Republicana? És un govern de coalició i, lògicament, comentes, suggereixes i arribes a un acord. El punt principal d'un govern de coalició és pactar. I nosaltres vam pactar un pla república amb Esquerra Republicana, que és el que estem tirant endavant. I qui ha decidit els consellers que proposats per Junts per Catalunya? Els consellers? Sí. Jo. Vostè? Naturalment, sí, sí. I per tant, la gent que diu que ha passat una altra vegada com l'altra vegada, que vostè s'ha trobat un govern fet, sí, i fins i tot gairebé hi ha una estratègia feta, no tenen raó. És evident, i torno a insistir, que després de tots aquests mesos de negociació s'anaven perfilant tota una sèrie d'acords amb Esquerra Republicana, interiorment nostra. Han sigut uns mesos molt difícils, molt complicats. Jo he tingut la sort de poder-hi participar sobretot a través de dues vies. A través del que va ser la negociació amb els companys i companyes de la CUP, jo m'hi vaig implicar molt a fons. Sempre dic que el projecte independentista és un projecte de 70 diputats. Necessitem aquesta majoria àmplia. Però no el van votar. No em van votar. Si va fer, no el van votar. Em sap greu que no em votessin la CUP, però espero poder-los convèncer amb l'acció de govern, amb fets, de que aquest govern és un govern que segueix avançant en el que vam decidir entre tots en el referèndum d'autodeterminació del 1 d'octubre, és a dir, constituir Catalunya en un estat independent en forma de república. Aquest és el nostre objectiu. No ens hem de despistar que aquest és el nostre objectiu. Recorda vostè que passava amb els objectius, per exemple, amb els partits socialdemòcrates, que deien, no, al final ha de vindre la dictadura del proletariat, però primer, abans de ser socialdemòcrates, quan eren socialistes, però abans que arribi la dictadura del proletariat, doncs, en fi, anirem fent moltes coses que puga provocar això, però al final mai no s'arribava al punt final. Yeah. Vull dir, em fa l'efecte que la CUP, quan vostè diu que al final és la república, li preguntaran, però vostè ara què farà? Molt bé. De moment, què tenim? Què tenim? Sembla l'anunci, no? Sí, què tenim de moment? Què tenim? Tenim un referèndum d'autodeterminació amb més de 2 milions de vots i 200.000 vots que van votar que no i que li dona un valor enorme perquè penso que en gran part de la solució de tot plegat ve de la força que puguin fer aquests 200.000 vots de nos que van voler participar en aquell... I jo els respecto moltíssim. Penso que aquí, en aquest no propositiu, en aquest no que vol participar en el debat nacional hi ha una gran part de la possible solució del nostre problema i tenim una declaració política d'independència el 27 d'octubre, no hem d'oblidar, això és el que tenim, d'acord?
i ara comencem una nova etapa. I vam dir, a partir d'aquí... Home, però la nova etapa, perdó, president, es defineix precisament per no complir tot allò. Es decideix... Tenim això, això està sobre la taula, tenim això. I ara hem decidit, escolteu, a partir d'ara comença aquest nou govern, dels quals la responsabilitat de tot el que passi és nostra, i això ho he explicitat tant en el discurs d'investidura com ahir també aquí a Palau, en el discurs que vaig fer al públic en general i els consellers. La responsabilitat de tot el que passi a partir d'ara és del govern, en primer lloc meu, i del govern que presideixo, però el que ara hem de fer és avançar decididament en aquest objectiu. I com ho farem? Nosaltres tenim tres vies d'acció republicana. Espai lliure d'Europa, interior, a través del govern, ajuntament i Parlament. Això d'Espai lliure d'Europa, perdona un segon. Ara en parlarem. Tercera via, ciutadania. Una ciutadania mobilitzada, una ciutadania apoderada. Tenim la gran sort de tenir, insisteixo, gràcies a tots aquests mesos, un poble adult, a qui cal parlar adultament, a qui no pots sostreure'l de les seves decisions que ell ha de prendre. Però... I, per tant, si tenim aquesta ciutadania que és capaç d'engegar un gran debat nacional, tenim tres vies d'acció que ens han d'acabar convergint en el que ha de ser el nostre objectiu, que és el del referèndum d'autodeterminació del 1 d'octubre. A veure, president, quan l'anterior govern, el que el va presidir a vostè i que finalment va acabar dissolt pel Salt 55, va arribar al poder, juntament amb el suport de la CUP, es van comprometre a desobeir. És a dir, en un moment determinat, es van comprometre a obeir al Parlament i no atendre les requisitòries o les instruccions del Tribunal Constitucional o de qualsevol altra instància de l'Estat. I això va acabar com ha acabat, i no ha estat precisament bé. Si vostè parla d'això, immediatament la primera pregunta és, però escolta, això que té vostè ara és un govern autonòmic o és un govern per acabar desobeint i anar cap a la República o ser coherent amb el referèndum i la declaració d'independència? Això vol dir veure aquestes tres vies d'acció només des d'una perspectiva. I jo el que demano és que ho veiem amb tota la seva plenitud, perquè és llavors quan ho entendrem. Jo vaig prometre el meu càrrec de president de la Generalitat atenent-me i deixant molt clar que jo només responc davant del Parlament de Catalunya, que és on considero que hi ha la sobirania del poble de Catalunya. Però és cert que de la suma d'aquestes tres vies d'accions és on hi ha de trobar la complementarietat. Perquè, si no, certament, des del govern, nosaltres per on insistirem? Per exemple, i ahir ho vaig anunciar, la nostra primera mesura, on creiem que podem, sobretot, incidir i incidir d'una manera directa i, en aquest sentit, per tota la població? Doncs en convertir el nostre pla social en l'autèntic motor de canvi republicà. Nosaltres proposarem, de manera molt immediata, en el proper Consell d'Executiu, que es formi ja una comissió, un grup de treball, en el que recuperarem el contingut d'aquelles 16 lleis socials suspeses pel Tribunal Constitucional. I entenc que, naturalment, havent-hi un govern del PSOE a Espanya, aquestes lleis no seran suspeses de cap de les maneres. Per tant, això què ens permetrà? Fer polítiques per a tothom. Sí, però un moment, si vol, arribarem a aquestes polítiques per tothom i arribarem fins i tot als pactes o als acords que vostès podran fer amb Pedro Sánchez i en el seu nou govern, que tot això està per definir, però abans jo li volia preguntar una altra cosa, perquè vostè, quan parla d'això, al final, jo crec que se juga de nou a una certa, a una molta ambigüitat. És a dir, per un costat vostè està dient, mire, nosaltres, si en un moment determinat cal, obeirem el Parlament de Catalunya i ja està. Per un altre costat, vostès és la conseqüència, tot el govern actual, de l'aplicació del 155. I vostè parla que no renuncia a allò que va portar aquella dissolució. No s'entén, encara que vostè digui que hi ha tres punts de confluència, etcètera, etcètera, al final jo no sé quanta gent més s'hi perd. És a dir, què volen fer vostès? Un govern autonòmic, complint la llei estricta que marca el marc constitucional espanyol, volen fer un govern que vagi camí a poc cap a una nova etapa, que sigui, per dir-ho així, una nova etapa de desobediència i, per tant, una nova etapa de desmarcar-se de la Constitució espanyola, o no sé, o una barreja de tot plegat. Però pot ser una mica, en aquest sentit, més explícit i més clar? Sí, així és que no m'estic explicant bé i, per tant... No, segurament és que no l'entenc jo. Vostè insisteixi, perquè això ha de quedar molt clar. No, perquè ho hem escrit, ho hem presentat, nosaltres endegarem un programa de presentacions del que és el Pla República per tot el país, perquè precisament arribi tothom i ens expliquem molt millor. Primer, sobre el tema obeir o no obeir, jo prefereixo parlar d'oportunitats, de crear moments. Per tant... Ara el moment és d'obeir o de no obeir? No, ara el moment és que avancem, ara el moment és de restitució.
Nosaltres vam dir, de la restitució, el nostre programa tenia un lema molt senzill, era una frase. Jo vinc del món de l'empresa, l'empresa normalment quan fas un projecte dius quina és la visió d'aquest projecte. I la visió era de la restitució a la Constitució, al projecte de Constitució de la República Catalana. Aquest és el projecte que tenim per aquesta legislatura. Però, per tant, arrenquem en la restitució, que per nosaltres també representa tornar a prendre possessió del que era el govern de Catalunya. Això també té un valor immens. Avui ho hem vist, el conseller Bargalló anant a veure els mestres de l'Institut de Sant Andreu, la consellera d'Agricultura en marxa. Recuperat el govern autonòmic. Hem recuperat el govern autonòmic i hem de revertir tot allò que durant el mandat de l'article 155 doncs ha perjudicat el poble de Catalunya. I aquí hi ha una part important, diguem, de prendre possessió, de restituir-nos a nosaltres mateixos. Què ve després? Avançar. Però si vostès recuperen el govern autonòmic i després ve avançar, i avançar suposa una vegada més a desobeir... No, perquè avançar vol dir buscar oportunitats, buscar un moment, anar creant aquest moment. Això és el que significa avançar. A través, no només del govern, a través d'un Parlament de Catalunya que s'ha de convertir en una autèntica àgora republicana i el centre de debat de ciutadania. El debat que hi ha al carrer l'hem de poder tenir en el Parlament. Jo em recordo la primera intervenció que vaig fer defensant una proposta de resolució, el que demanava és que els diputats se sentin lliures de parlar del que vulguin. Sí. Però és que vam arribar a aquest punt de que... És que aquest sí tampoc no és tan fàcil en aquest país, perquè fins i tot la llibertat de pensament ha estat amenaçada en aquest país. És que sí, hi ha resolucions del jutge Llarena que són terrorífiques en aquest punt, des d'aquest punt de vista, en què senzillament l'Estat fa la següent equació. Vostè és independentista, per tant, vostè és potencialment un criminal. Això ens hem trobat en aquest país. Per tant, jo també què és el que penso? Que estem recuperant una veu. Quan la Marta Rovira, la secretària general d'Esquerra Republicana, marxa a l'exili, a mi aquella carta em va fer pensar molt. La Marta què va dir? Diu, no em reconec a mi mateixa, visc en una presó, no em sento la veu. Jo penso que aquests mesos ens ha servit perquè ens sentíssim, perquè recuperéssim la veu. L'hem recuperat a les presons. Els nostres presos polítics estan fent un discurs polític des de la presó. I jo els hi agraeixo, perquè el que estan fent ells és enormement complicat. Estan defensant la dignitat de Catalunya des de les presons. I aquí hem recuperat la veu. Tenim veu a l'exterior, tenim veu a l'espai lliure, el president Puigdemont, els consellers exiliats, que estan fent una feina d'internacionalització del cas català que segurament nosaltres no podrem fer des d'aquí. Però el govern també ha recuperat la veu. I el govern ha marcat clar el seu objectiu. I jo penso que... I una ciutadania apoderada, vagi on vagi... President, recuperada la veu, després vindran els fets, perquè només en la veu no funcionen els governs. Aleshores, jo li pregunto, entre els fets, tal com vostè ho està plantejant, podria haver-hi una altra vegada actes, per dir-ho així, de desobediència respecte a la legalitat espanyola. Preveu aquest context? Es veu vostè, per exemple, en les mateixes circumstàncies que els seus predecessors, que el seu predecessor i que el govern que els va precedir a vostè? Miri, jo aquí recordo unes paraules de l'Elisenda Pelosí, em sembla que li van fer una pregunta. Vostè com es veu? Sí, com es veu vostè, president? Com veu el seu govern? I com pensava, ho afronta amb por? I diu, és que si afrontem els càrrecs que cadascú està assumint en aquests moments amb por, és que hem perdut la partida, de cap de les maneres. Nosaltres estem en un procés d'independència, en un procés d'independència que, insisteixo, tenim el que tenim i hem fet el que hem fet, i que jo li dono un gran valor, i que ara hem de seguir avançant. Estem en aquest procés de transició. És així, en molts països, i ho sap perfectament, en molts països que finalment han esdevingut independents, no van ser independents el primer dia. I va costar temps i en algun cop va costar anys. Han après vostès amargament del passat immediat? No faran vostès determinats moviments, que li ho preguntaré d'una altra manera, a veure com em contesta. No faran vostès, no prendran determinades decisions perquè els poden acabar suposant un processament, anar a la presó o haver de marxar a l'exili? És que jo només li puc contestar que jo em dec al poble de Catalunya i que, per tant, prendrem les decisions que en cada moment s'hagin de prendre. Dit això, i ara, perdoni, també una altra referència personal, en els nostres projectes que fèiem a l'empresa en què jo treballava, el punt més important, gairebé no era l'inici ni el resultat, el punt més important era quan avaluàvem
qui és el que havíem fet bé i el que havíem malament. Les lessons learned o les lliçons apreses. Què s'ha fet malament en el passat immediat? Què ha fet el govern anterior de Carles Puigdemont malament? De fet, en aquests moments no som independents. Per tant, si l'objectiu era l'independència i aquesta independència efectiva, real, pràctica, doncs no l'hem aconseguit, és que alguna cosa no vam fer malament. I penso que s'ha reconegut fins i tot amb una gran honestedat per part del president Puigdemont que potser aquell mes d'octubre podríem haver fet les coses de manera diferent. Aquesta és una lliçó molt important que hem d'aprendre. Li pregunto per una altra lliçó, que no sé si vostè considera que es va fer malament. Les relacions entre en aquell moment Convergència i Esquerra Republicana, entre el president de la Generalitat en aquell moment i el vicepresident, no van ser gens bones, per dir-ho suau. Sí. Les relacions actualment entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana estan en un altre estadi, han avançat una mica cap a millor, o vostès estan com sempre, i perdone per dir-ho tan cruament, i s'estan barallant una altra vegada? No puc invitar-lo a les sessions del Consell Executiu. Bueno, no sé si n'han fet alguna ja. Bueno, una. En van fer una. I? Bueno. La veritat és que va ser una sessió d'una gran cordialitat. Tinc la sort, a més, amb molts dels col·legues del Consell de tenir una relació personal. Fins i tot he arribat a editar algun llibre d'algun dels companys en el que estan en el Consell Executiu. Tenim tots els mateixos objectius. Sabem el moment excepcional, de dificultat excepcional que viu el país i, per tant, jo li puc assegurar, jo com a president de Catalunya, que no permetré que en aquest govern puguin haver-hi altres temes que ens distreguin dels nostres objectius. Queda un tercer element en concòrdia o en discòrdia, que és la CUP, i vostè n'ha parlat, diu que hi parla molt, que té una bona relació amb la CUP, però li torna a insistir, no el van votar en la investidura. I això fa temer, per exemple, per l'estabilitat parlamentària. Sí. Enguany tenen uns pressupostos prorrogats, no sé si volen aprovar-ne uns altres per als mesos que queden, però en el moment en què plantegen els pressupostos de l'any que ve, vostè creu que la CUP votarà aquests pressupostos que els donaran a vostè l'estabilitat que necessiten? Farem el que calgui perquè passi així. Insisteixo, jo he estat dels que sempre he defensat que aquest era un projecte de 70 diputats, que per mi mai la CUP ha format part del problema, la CUP ha format part de la solució. La CUP apreta. La CUP li demana ara que vostè oblide aquesta recuperar la veu i aquesta etapa que podríem dir de reautonomització i que es decante clarament cap a la independència, però amb gestos de desobediència, per exemple. Això és el que li demanarà la CUP. I jo li diré a la CUP que el que hem de crear entre tots és oportunitats, és moments, que tenim un projecte social en el qual els demano la seva màxima implicació, que ningú com la CUP és capaç de liderar probablement i d'organitzar un procés constituent en el qual també els demano la seva implicació màxima. I jo estaré obert a la CUP a parlar molt sovint, entre altres coses, no perquè amb els dirigents de la CUP no parli, que sí que parlo molt, però és que jo tinc la CUP a casa, vull dir que jo, algun del meu fill vota la CUP i, per tant, entenc molt bé doncs, molts dels plantejaments que fan la CUP. En casa no té una altra cosa que no sigui la CUP ni independentisme i que també li planta encara? No, a casa també tenim la meva filla que també està amb algun CDR, etc. Vull dir que jo tinc una família molt compromesa amb el país i estic orgullosíssim d'ella. Escolta, tot això em fa pensar que si se'n surt la legislatura podria ser llarga, podria haver-hi pressupostos, i si no se'n surt haurà de mirar de fer altre tipus de... hauran de mirar al seu govern altre tipus d'acords. Per exemple, podria ser per aprovar un pressupost amb el PSC o amb els comuns, amb Catalunya en Comú. S'ho ha plantejat? Ha parlat ja amb Miquel Iceta, ha parlat ja amb Xavier Domènech buscant aquesta possibilitat. També li recorde que l'independentisme, vostè representa una opció independentista, sempre parla d'eixamplar la base. Sí. La base s'eixampla cap a aquestes forces, no cap a la CUP ni cap a vostès mateixos, perquè això no sembla res. Correcte. Per tant? I al meu entendre, eixamplar, per mi, vol dir dues coses. Primer, aquest motor de canvi dels programes socials. Aquí és on realment, si som capaços de gestionar bé el paquet de mesures socials i de prosperitat econòmica que té el govern, aquí podem demostrar, i ho demostrarem amb fets, que governem per tothom. Per tothom. Perquè que tinguem un millor ensenyament, perquè tinguem una millor salut pel país, això beneficia a tots, independentistes o independentistes. Per tant, aquest és un dels punts, no? I el segon punt, en aquests moments, me n'he oblidat. No, eren dos, però exacte. En realitat eren dos sigles i dos personatges. Sí, era sí. Parlar i obrir-se cap als socialistes, cap a Miquel Iceta. Perdó, exacte. Això parlar i obrir-se no, cap a Catalunya en Comú, Xavier Domènech. Jo no he pogut parlar encara
parlar, entendre's, per seure i començar a assentar algunes bases estratègiques ni amb el PSC ni amb els comuns. Però és evident, aquesta setmana ja ens hi posem a treballar. Hi ha una iniciativa que nosaltres recolzem i que em sembla interessantíssima, d'aquell front comú de defensa dels drets civils i polítics que va en el seu dia presentar el president del Parlament. Em sembla que aquí també tenim un recorregut llarg, un camí per endavant molt interessant amb els comuns, que nosaltres també considerem uns socis molt prioritaris en tot el que fa referència a tot aquest àmbit social i de defensa de les llibertats i dels drets civils. Malauradament, el PSC, és que el PSC va votar el 155. I això vol dir que vostè els descarta per qualsevol acord? No, això vol dir que jo necessito saber del PSC què vol, com del PSOE. Jo necessito saber quin president del govern espanyol em trobaré. El president Pedro Sánchez que va votar el 155 o el president Pedro Sánchez que semblava que en el discurs d'investidura seu obria algunes portes. Per això vull parlar amb ell. Ha parlat amb ella? Ens hem enviat uns missatges i hem quedat doncs, per parlar i veure'ns el més aviat possible. Vostè diu que és difícil parlar amb el PSC perquè estàvem al 155, el PSOE també, o més. I no només això, quan llavors era dirigent només del seu partit o cap de l'oposició, el senyor Pedro Sánchez va dirigir-li a vostè uns qualificatius, tot això que hem llegit abans, que tampoc eren gaire amables, que parlava també de supremacisme i parlava també de xenofòbia, etcètera, etcètera. Parlarà amb un personatge, amb un partit, seguint el seu discurs, que van aprovar el 155, van contribuir a aprovar-lo, i amb un president que fins ara mateix a vostè no el tractava gaire bé. Sí, però jo he dit que assumiria tots els riscos que calguin perquè aquest debat sigui possible. I fins i tot assumiré aquests insults perquè aquest debat sigui possible. Nosaltres prendrem totes les decisions perquè el diàleg i la negociació, perquè diàleg va junt amb negociació. No es tracta només que ens asseiem i ens fem una foto, mira, ja ens hem vist i passi-ho bé. No, es tracta de posar-nos a treballar, de negociar papers, quines són les seves condicions, quines són les nostres, quin és el seu projecte, quin és el nostre. El nostre hem intentat definir-lo clar, tot i els seus dubtes, senyor Sánchez, però hem intentat definir-lo clar. Però jo no sé què em trobaré, jo no sé què puc esperar del senyor Pedro Sánchez. Fins ara hem vist que no s'ha desmarcat del que ha suposat l'aplicació de l'article 155. Bé, esperem, i no esperem gestos, esperem solucions. Quines solucions? Què li demanaria vostè ara mateix a Pedro Sánchez? Jo al senyor Pedro Sánchez li demanaria tres coses. Primer, evidentment, quina és la seva posició respecte al respecte escrupolós als drets civils i a les llibertats polítiques en aquest país, perquè ja no afecta independentistes, afecta cantants, afecta a periodistes, afecta a escriptors, i això em sembla gravíssim. Però vull saber quina és la seva posició aquí. Dos, li vull demanar que amb la restitució de les lleis socials el PSOE no ens hi posi cap problema. Se l'ha compartit d'esquerres. Aquest paquet que vostè ha explicat abans, per si algú no ens està entenent ara, de 16 lleis que el Parlament de Catalunya va aprovar, que van ser recorregudes pel govern de Mariano Rajoy i que ha suspès el Tribunal Constitucional. Correcte. I en tercer lloc, li demanaré quina és la seva posició respecte al dret d'autodeterminació de Catalunya. Ja la sap. Bueno, vull saber ara qui és el senyor Pedro Sánchez. Potser ha canviat el senyor Pedro Sánchez. Potser, diguem, que aquestes noves circumstàncies fan que també ell vulgui assumir riscos. Anem a escoltar a veure quina és aquesta proposta. I això és negociar. I això és seure's i negociar. No hi ha una altra sortida. Miri, senyor Sánchez, jo sobretot vinc cada dia en aquesta casa magnífica del Palau de la Generalitat pensant que no normalitzem una situació d'excepcionalitat com la que vivim. És que és monstruós pensar... Jo demà me'n vaig a Estremera a veure els consellers. Jo em trobaré davant de mig govern de la Generalitat. Em trobaré el vicepresident Oriol Junqueras, em trobaré el conseller Romeva, el conseller Turull, el conseller Rull, en Quim Forn. Els tindré allà, mig govern de la Generalitat. I és que això ens està passant. I per tant, això no podem normalitzar-ho. Però vostè creu que això pot arreglar-ho Pedro Sánchez? És a dir, el govern, i segons el sistema judicial espanyol, té
una certa influència, per dir-ho així. Una certa influència. Sobre la fiscalia. Una certa influència. Una certa influència. I per que tant, no tenim nosaltres, que tenen ells. I per tant, vostès podien esperar, per dir-ho així, una altra actuació dels fiscals. Recordo que el fiscal general de l'Estat, en el cas, per exemple, de Joaquim Forn, va demanar-li al jutge que el deixara en llibertat. Exacte. I el jutge va atendre la petició. D'acord, pot passar això perquè estem parlant del sistema judicial, sí, que prefereixo no qualificar la seva actitud davant de tot el que està passant, perquè em sembla absolutament... Bé, ja anava a qualificar-lo, prefereixo no qualificar-lo. Perfecte. Però té aquesta certa influència. Però certament ja estem en un sistema judicial. Com guanyarem? Guanyant a Europa. És que en aquests moments hi ha ciutadans... No, perdoni, hi ha consellers que pels mateixos motius pels quals els consellers que jo vaig veure demà són a la presó, en una presó preventiva sense judici, jo els vaig poder abraçar tranquil·lament a Brussel·les l'altre dia. Però... És que és tan inconcebible com això. I si això no ens impacta, no ens impressiona, no ens interpel·la, però no els independentistes, no. Si això no interpel·la a un no independentista, és que tenim un problema. Segurament hi ha el problema. Però torno a insistir, què li pot demanar el senyor Pedro Sánchez concretament amb això? Una altra actuació, una altra actitud de la Fiscalia? Per exemple, també l'acostament dels polítics presos, dels presos polítics a Catalunya? És una altra demanda que podria estar. Què li pot demanar que puga fer el president del govern espanyol? Jo vull saber què opina de tot. Perquè això no va d'un gest aquí, ara et nomeno un delegat de govern que no sé què... No, és que amb això s'ha acabat. Jo necessito saber què opina, quin és el projecte del senyor Pedro Sánchez per Catalunya. Quin és? O es pensa que amb la situació d'excepcionalitat i de normalitat política que viu el país, els catalans podem acceptar un gest? és que és gravíssim. Nosaltres hem dit que la crisi catalana és una crisi europea, és que és gravíssim, és que ningú a Europa no entén res del que està passant. És més, a Europa estan començant, els estan arribant, començant a arribar notícies que desconeixien, que els estan esparverant, com per exemple adonar-se que hi ha un substrat franquista en les institucions espanyoles que potser algú, pels temps que havien passat, considerava superades. Que de sobte Europa torni a redescobrir que encara hi ha el Valle de los Caídos en ple funcionament, és que això no ho entén ningú. I li puc assegurar que Alemanya no ho entén ningú. Un govern socialista espanyol a Espanya podria canviar aquestes coses? Un govern socialista... I té vostè una certa fe en tot això? Ha de canviar-ho, ha de fer, perquè ara té un moment el senyor Pedro Sánchez. El va tenir el senyor Zapatero, també, i la seva llei de memòria històrica, que es va quedar, no a mig camí, no, a un trosset de camí. Però ara ell pot revertir aquesta situació. I el país ha madurat, Espanya ha madurat. Espanya s'ha adonat que aquella transició democràtica amagava moltes coses. I amaga, sobretot, un problema que té Espanya molt important, un problema de llibertats públiques. Sap de qui he rebut felicitacions, jo, de part dels espanyols? Doncs dels republicans espanyols, perquè veuen en el procés d'independència i de llibertat de Catalunya una oportunitat per a Espanya, perquè Espanya l'oportunitat la té en una república. Són majoria o són minoria? No ho sé. Esperem jo tampoc, que... li ho pregunta vostè, que parla amb ell. Esperem. A mi els que m'han felicitat són amics, són gent amb algunes responsabilitats, però gent que vol pel seu país el mateix que jo vull pel meu, la màxima llibertat possible, i això passa per la república i també passa per la república Espanya. President, s'acabarà la intervenció financera de la Generalitat? S'acaba dilluns. S'acaba dilluns del tot o les disposicions que s'havien pres abans de l'aplicació del 155 es mantenen? No, aquestes s'acaben, excepte les que van acompanyades de les mesures del FLA, sí, que crec que consisteixen en que mensualment s'envien unes informacions a Madrid, etcètera. Informacions que el vicepresident Junqueras es va negar com a conseller d'Economia a facilitar en un moment i que va implicar, abans del 155 també, una major intervenció. Correcte, però el que sí em sembla molt rellevant, en qualsevol cas, és que no només ens desfem de l'article 155, sinó d'aquelles mesures que també es van imposar unes setmanes, uns mesos abans.
Això és molt rellevant, això ho ha dit el vicepresident Pere Aragonès, i per tant felicitem-nos-en. Una altra barrera més que trenquem. Em permet una falca amb això, digui'm. Quan parlem de barreres i parlem d'actuacions immediates del govern. El Diplocat, que va ser suspès, totes les delegacions catalanes a l'exterior, la recuperaran vostès immediatament? Nosaltres esperem que totes les delegacions catalanes les tornarem a posar totes en marxa. Esperem, i el Diplocat... no, les hauran de posar vostès. No, ho farem, ho farem. Només faltaria. I tenim tot el dret. Nosaltres jutgem de manera molt positiva la tasca que s'ha fet en les delegacions i necessitem aquestes delegacions. Això serà ràpid? No només. Això serà tot el ràpid que el conseller Maragall pugui fer. I sobre el tema del Diplocat, nosaltres considerem que la dissolució del Diplocat és un autèntic engany jurídic. No es va fer com s'havia de fer i, per tant, lluitarem per la restitució del Diplocat, i tant que sí. Tasca en la qual no només el Diplocat, els responsables i amics del Diplocat, l'Albert Royo en concret, voldria enviar-li la meva enorme i més sincera felicitació. Van fer una tasca brillantíssima. President, quan m'està parlant ara vostè de què li proposarà i què espera del nou president del govern espanyol, estic pensant que igual ell sí que s'apunta a la línia que li van marcar l'altre dia els representants del Cercle d'Economia en les jornades de Sitges. Sí. Li van plantejar a vostè fer un nou estatut d'autonomia, que aquesta vegada sí fora diferent, gairebé amb rang constitucional, i li van parlar de finançament. I vostè va dir que encantat de parlar amb això. Segurament Pedro Sánchez també li podia dir que les coses podien anar per ahí. Les coses podien anar per aquesta via ara de començar a negociar o a discutir com aprovar un estatut que realment, o com fer efectiu un estatut que realment tingués un rang superior i que no pogués ser anul·lat, i com millorar el finançament? De cap manera. Nosaltres partim d'un referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre, que per nosaltres és un moment fundacional. Qualsevol resposta que durant aquests mesos hem intentat donar en totes les investidures i en tots els passos que hem fet per avançar, partia d'aquí. I si això va ser un referèndum d'autodeterminació, això implica que nosaltres estem en aquest procés d'independència. I, per tant, no ens sembla que tornar a l'Estatut sigui una possibilitat. Dit això, també dic, i també ho he repetit, veiem quines són les propostes. Jo per això em vaig alegrar de la proposta. No, és que la va celebrar, aquella proposta. La va celebrar perquè també era un tema, em sembla, d'elegància institucional, agrair al Cercle d'Economia que fes una proposta, perquè és que jo moltes vegades no sé quines són les propostes de certes entitats. I els vaig demanar als empresaris, escolti'm, vostès, de l'aeroport, d'aquella reunió de l'IES de fa 10 anys, on som? Resulta que som on érem fa 10 anys. Del corredor mediterrani, què els sembla? Hem avançat? O és que ara el corredor mediterrani ja passa per Madrid i se'n va cap a no sé on? I també els vaig dir, se'n recorden que el senyor Mariano Rajoy fa un any, una mica més, ens va prometre 4.000 milions per fer no sé quines inversions? On són? Els han vist vostès? I demano als empresaris catalans un punt de lideratge també en aquest país. Perquè podem mantenir posicions polítiques diferents, certament, però a tots ens interessa que aquest país prosperi. Què opina vostè de la gran empresa a Catalunya? La gran empresa que l'altre dia va fer aquesta proposta, però en canvi podríem pensar que davant Mariano Rajoy tenint una actitud més aviat tèbia, més aviat sumisa, perquè no es va veure almenys públicament que li plantejaren de fer un altre tipus de política en Catalunya. Què opina també d'aquesta gran empresa que en molts casos finalment van canviar la seu social i la van treure fora del país i van estar d'acord amb com s'estava fent tot allò, etcètera, etcètera. Com es planteja? I evidentment és clar que aquesta gran empresa, per dir-ho així, podia sentir-se més còmoda amb els plantejaments del PP que no els plantejaments de l'independentisme. Com els veu vostè? Hi ha parlat, pensa parlar-hi... Què passa amb aquesta gran empresa que està tan lluny dels seus postulats? Jo vaig aprofitar amb la reunió amb el Cercle d'Economia per tenir altres contactes que no li puc explicar en detall perquè eren contactes privats. Escolta'm, la gran empresa que està obtenint uns resultats extraordinaris com el conjunt d'economia del país està encantada de seguir tenint aquests beneficis extraordinaris. Per tant, nosaltres estem encantats que la gran empresa a Catalunya, com les petites i mitjanes empreses, com els emprenedors d'aquest país, que són els que fan tirar endavant aquest país, els vagin molt bé les coses. I nosaltres, en aquest sentit, estarem encantats de tenir totes les reunions que calguin per ajudar el que és el teixit productiu i el teixit empresarial del país a tirar endavant. Jo vinc d'aquest món.
Vostès em coneixen més, potser, doncs, perdó, pel Born, per Òmnium, o aquests últims mesos com a parlamentari. Jo, durant 18 anys, jo he treballat a l'empresa privada. A mi, quan un polític de Madrid que ha desaparegut, d'aquests polítics del PP, que s'han esfumat, diguem, em va dir, no, és que, claro, el president este de la Generalitat, que és com un vendedor de seguros. Sí. I vas pensar, dic, escolti'm, dic, és que aquest senyor no sap el que costa vendre una pòlissa d'assegurances. És que jo sí que sé el que costa vendre una pòlissa d'assegurances. Se n'han de vendre molts, moltes de pòlisses d'assegurances per poder tirar endavant una empresa que pugui també donar feina a molta gent. Per tant, aquí puc... permetrà una petita maldat. Sí. I després li preguntaré encara per les seus socials. Quan vostè diu que se sent molt còmode i molt a prop de la CUP i que tenen molta complicitat i vostè ve del món on ve, sí, ells l'han acusat a vostè de ser una persona conservadora, liberal, sí, i que no farà les polítiques o no impulsarà les polítiques que ells voldrien. Ja. Sí. Jo vaig dir a l'amic Xavier Domènech en un debat molt interessant, que em sembla que no va arribar massa al conjunt de la població. Jo sóc un gran admirador dels anys de la República, penso que queda molt clar, Polònia m'ho està dient cada dijous. Sí. I en el sentit de que hi havia un partit polític aleshores, que era Acció Catalana, Acció Catalana Republicana en concret, que se situava entre la Lliga i Esquerra Republicana. Més aviat molt propera a Esquerra Republicana, diguem, no? Jo em sento liberal des d'un punt de vista humà. Jo vinc d'un cert humanisme liberal i sobretot que posa la llibertat de les persones en el centre de l'acció política. Però jo econòmicament em sento socialdemòcrata, em sento amb la necessitat d'intervenir en el mercat i de garantir que els més poderosos, doncs, no atropellin els més febles. I en aquest sentit tindrem tota la cura del món perquè això sigui possible. Un altre exemple, personal. Suïssa. Jo vaig treballar durant un any i mig a Suïssa. Suïssa, paradís del capitalisme mundial, etc. Però paradís també de les cooperatives. Nosaltres a casa anàvem a comprar allà en un supermercat que es deia Coop, justament el més important dels supermercats, que era una cooperativa. És a dir, no són mons que es poden excloure. La prosperitat ens interessa a tots. I posar l'accent en les polítiques socials ens interessa a tots. Jo penso que, per tant, vaja, jo no renuncio a tenir l'acord de la CUP en els pressupostos de l'any que ve. No sé si els convencerà. Se m'ha quedat una qüestió en l'aire que li he comentat també. Seus socials de grans empreses a Catalunya. Efectivament, estem parlant... Ha parlat ja amb alguns empresaris, amb alguns responsables d'aquestes empreses perquè tornin? Si hem de resignar, si quedaran allà o realment hi haurà un moviment... Al contrari, és possible que el nomenament de vostès i la posada en marxa del nou govern encara mantinga aquest recel i aquests seus no tornin? Jo espero que tornin perquè ha de ser com molt incòmode tenir les fàbriques aquí i tenir una seu social a no sé on. I que, per tant, fins i tot penso que per un tema de comoditat de tots, tant de bo aquella seu social torni, perquè el que és evident és que ni els empleats han sigut traslladats, ni les fàbriques han desaparegut, ni les oficines han desaparegut de Catalunya, que això és el fet més important. Però nosaltres volem donar aquesta tranquil·litat, aquesta seguretat al món empresarial i estem fent aquests gestos perquè efectivament retornin també les seus socials a Catalunya. Jo penso que és molt estrany que si tu vols ser part de la vida activa, civil, del teu país, traslladis la seu social a un altre lloc. Vaja, em sembla que... Creu vostè que realment va haver una intervenció del govern del senyor Mariano Rajoy forta en aquest sentit? Creu que se'n van anar perquè realment tenien por del que pogués passar a Catalunya o aquestes empreses van traslladar la seu social perquè els van induir des del govern de l'Estat? Li pregunta a vostè. No, ja, però va haver-hi el decret que va haver-hi. El decret, segons Mariano Rajoy, era per facilitar, perquè li havien demanat que fos molt més fàcil. Sí, no, sempre. No, tot el govern de l'Estat, sempre tots són facilitats perquè passin aquestes coses, i en aquest cas va ser una grandiosa facilitat, doncs, per obrir una porta immensa per on, mentrestant, per darrere, anaves empenyent a les empreses perquè marxessin. És que, bueno, com les fotos que ens van fer, doncs, amb qui calia fer, com les intervencions de tots els dirigents europeus que calia fer, etcètera. A veure, és que l'Estat espanyol ha jugat totes les cartes que ha pogut perquè el procés d'independència, doncs, no pogués tirar endavant. Fins la més abjecta de totes, que és empresonar la gent
per haver posat unes urnes perquè la gent pogués votar. Jo vaig anar a veure la consellera Bassa l'altre dia, fa unes setmanes, juntament amb la Carme Forcadell a la presó, que està formidable, la consellera estava amb una energia, unes ganes, i que em va dir, i ara surt i digues que som unes hostatges i que no hi ha dret. I jo, pam, vaig sortir, som unes hostatges i no hi ha dret. Però la consellera em deia, diu, Quim, saps per què estic aquí? Perquè vaig obrir uns centres cívics, perquè la gent pogués votar. És que això és tan demencial com això. I la consellera està tancada a la presó perquè obre uns centres cívics. Clar, és que per mi és incomprensible. Veig que per vostè això és un tema prioritari i un tema... És que és un tema vital, és que és un tema moral. És un tema que el país ha de fer seus. I insisteixo i apel·lo als no independentistes a que se sentin interpel·lats per aquest fet. Gent que ha de fer 600 quilòmetres amb els seus fills. Estem veient créixer el fill del Jordi Cuixart i la Txell Bonet. Aquest nano, del seu any de vida, 7 mesos, el pare està a la presó. És que jo, de debò, aquest punt d'inhumanitat, per una cosa, és que què va fer el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart? Què van fer? Segons el jutge, van impedir l'acció de la secretària de la Justícia. Per l'amor de Déu, jo hi era. Jo estava allà també aquella tarda. Jo hi era, com milers de ciutadans. I el que vam sentir dels Jordis era que, per favor, aneu a casa, tranquil·litat, pacífics, i sortiu. Hi ha centenars d'imatges. I en canvi, aquella gent, i el Jordi Sánchez i els seus fills, és que de debò hi ha un punt d'inhumanitat en aquesta qüestió que ha provocat aquest... Jo estic d'acord, hi ha un punt ara emocional en la política catalana que ens està provocant a tots un moment molt difícil, un moment molt difícil que tots el vivim com el podem. Però jo, en el meu cas, és que, clar, són amics, companys de viatge. Però vostè haurà de carregar-se sobre l'esquena una situació que per vostè és d'una brutal injustícia, però l'haurà de carregar perquè és així, és la decisió d'un jutge que n'ha decretat la presó preventiva i que només aquest jutge o la sala del Suprem podrien alterar, i mentre això sigui així es pot denunciar tant com vostè, però clar, tampoc no sé si contínuament ha d'haver-hi... No sé, el que vull dir és que això s'escapa de les seues prerrogatives. Sí, i en aquest sentit, però torno a insistir, a Europa hi ha 3 consellers que viuen en llibertat, que es poden moure lliurement per Bèlgica, quan a les presons espanyoles hi ha la gent tancada. I això ha d'interpel·lar els no independentistes, els ha d'interpel·lar fins a fer-los canviar. Jo, o em sembla que va ser també l'El Sartadi, en una intervenció que va fer a... Sí, va ser l'Elsa, a la consellera Artadi en el Parlament de Catalunya, li va dir al senyor Miquel Iceta que el convidava, si volia, a anar junts a la presó. Aquest seria un gest que penso que trencaria moltes coses. I jo li faig també... Ha notat que al cap i a la fi estem parlant d'humanitat. Em sembla que vostè està parlant de... Miri, jo el que més m'ha sobtat d'aquesta meva entrada en la política és aquest punt d'inhumanitat que jo no l'he arribat a entendre de debò, de cap de les maneres. Jo arribo aquí, diguem, fa uns mesos, i sí que podia conèixer gent, etcètera. Però, bueno, molts dels polítics que nosaltres tenim, o de la classe política, porta veient-se anys i anys, no? I pensar que companys seus, col·legues d'escó, amb els que s'hauran discutit, segur que sí, però potser han fet un cafè al bar del Parlament, o s'han vist després un dia sopant, o en ambients més relaxats, que aquesta gent estigui a la presó i que de sobte no existeixin, no sé, a mi sincerament m'ha costat molt d'entendre-ho. És un tema que porto malament. No voldria ser en aquest sentit massa aspre, però president, si això es converteix al final gairebé en una obsessió prioritària pel president de la Generalitat... No m'ho porti aquí, no és una obsessió, però sí que és un compromís vital. Jo penso que resolguem aquest tema és un tema nuclear. És el tema que provoca aquesta excepcionalitat. Podríem estar en un altre escenari. Podríem estar en un escenari que amb uns polítics que podrien haver desobeït, vés a saber què, doncs estiguéssim parlant d'uns processos judicials de desobediència, etcètera. Però és que estem parlant de rebel·lió amb unes penes estratosfèriques. President. Quan no ha existit.
President, hem parlat molt d'això. Ja si volem encara en parlarem una mica més, però ara ho hem de deixar 3-4 minutets només. Anem a un tall de publicitat i tornem de seguida. Els esperem aquí mateix. Hola de nou, bona nit de nou i benvinguts una altra vegada a aquesta entrevista en directe amb el president de la Generalitat, amb el president Quim Torra, que transmetem en directe per Catalunya Ràdio, per TV3, també pel 324. Seguim, president? Seguim. Per fi he aconseguit saber què passa en aquests intermitjos. I què passa? Clar, com a telespectador, no passa que t'aixeques, et venen a maquinar una altra vegada, pots sortir aquí al pati, respires una mica i penses, ara tornes a l'entrevista. Molt bé, jo m'he quedat tota l'estona assegut. Jo he necessitat sortir al pati, que està preciós ara. Molt bé. President, ha parlat abans amb una dicotomia que jo encara no acaba d'entendre i lamento moltíssim fer-me pesat, entre el que es pot fer, el que no es pot fer, el que és legal dins la Constitució espanyola, el que no ho és, un govern autonòmic, un govern que aspira a anar avançant cap a la República, etcètera, etcètera. Ha parlat d'un terme que queda molt ambigu, que sempre ha quedat molt ambigu, que és això de l'espai lliure europeu. Què és això de l'espai lliure europeu? Per nosaltres ha sigut sempre des de l'inici una peça essencial en la construcció del Pla República. L'espai lliure és allà on crearem el Consell per la República i que per tant ens ha de permetre des d'aquesta institució la internacionalització del cas de Catalunya, sobretot. Jo penso que la tasca que ha fet sobretot el president Puigdemont i els consellers a l'exterior és una de les claus, jo penso, de la victòria, en el sentit de que si tenim una oportunitat és perquè siguem capaços de seguir projectant Catalunya al món, de seguir defensant Catalunya a l'exterior. Això ho podem fer des del Consell de la República, que a més també ha de ser capaç de donar la seva veu i la seva opinió sobre el que està passant a Catalunya, sobre el procés constituent, etc. Però què serà el Consell de la República? Doncs serà una reunió de X membres d'una institució presidida pel president Puigdemont, en el que nosaltres donarem aquesta legitimitat de representació d'un camí que fem tots junts cap a la República. Però quina legitimitat democràtica pot tindre una entitat, un organisme que no depèn del govern i que està triat pel Parlament? I en quin paper quedarà el Departament d'Exterior amb tot això? Miri, durant altres èpoques de la nostra història en la que la Generalitat estava, li reconec que la situació és diferent, en què la Generalitat estava prohibida a Catalunya. La situació és diferent. D'acord, però vam tenir institucions a l'exterior, el president Irla va crear consells, etc., que la força era la seva legitimació. El que el poble de Catalunya li donava. En aquest cas tenim unes institucions a l'interior, però també si som capaços d'apoderar aquest Consell de la República, de reconèixer aquesta legitimitat del president Puigdemont, de la força que té en aquests moments el seu lideratge en el moviment independentista i com una personalitat en aquests moments de l'escena europea política. D'acord, però la legitimitat que té vostè i que té el seu govern... Jo tinc una legitimitat jurídica. I democràtica perquè li prové del Parlament. Correcte. Perquè és el Parlament qui l'ha triat a vostè. Correcte. Però aquesta legitimitat parlamentària, democràtica, de representació del poble de Catalunya no la pot tindre, no pot aspirar a tenir-la una instància exterior. Depèn de si nosaltres som capaços de donar-li aquesta legitimitat. Si nosaltres li reconeixem voluntàriament aquesta legitimitat, aquesta és la clau de volta. A més d'una assemblea de representants que d'alguna manera ha de fer també... Estem parlant d'un espai lliure a Europa, d'un Consell de la República i ara d'una assemblea de representants. Sí, això està previst i està previst en el Pla de la República que una assemblea de representants també d'alguna manera ajudi a que formalitzem aquest entramat també d'institucions que ens han de donar veu, una veu en el concert de les nacions que en aquests moments ens és molt més potent que sigui pel president Puigdemont que està a l'exterior que no pas probablement per nosaltres. Quan es formarien totes, quan començarien a encaixar totes aquestes peces que evidentment no són peces convencionals, perquè no depenen directament del Parlament i presenten un altre àmbit, per dir-ho així. Nosaltres estimem que quan el president Puigdemont pugui tornar a Bèlgica, i esperem que sigui ben aviat,
i per tant, des de la Casa de la República, que ja l'hem batejat així i que la coneixem així, des de Waterloo, puguem endegar ja tot aquest procés del Consell per la República. És conscient vostè, president, que això no es pot fer amb finançament públic? Som conscients que això no es pot fer amb finançament públic. I és conscient també que la gent que demanava que hi haguera un govern, recuperar l'autogovern i sortir de la precarietat i la fragilitat en què s'ha mogut la Generalitat en els últims mesos, tinga un cert recel pensant que tot això pot acabar també desencadenant una nova intervenció judicial o noves actuacions de la Fiscalia, etcètera, etcètera, encara que ara el govern no sigui del PP, sigui del PSOE. Per què? Perquè no són instruments, entre cometes, autonòmics. M'agrada que ja li estigui fent jo les preguntes a vostè. No, de tant en tant em passa, president. Sí, potser hauríem de tornar al format habitual. No, però, a veure, ara hem creat també a Amèrica un Catalan Council, que és una institució privada, per també fer aquestes feines de representació, de donar-nos veu. Ens hem de donar veu als catalans. Gran part, insisteixo, de la possible solució ens vindrà a través de ser presents en el marc internacional, de guanyar totes les extradicions, perquè les guanyarem totes. Hem guanyat a Bèlgica i l'acabarem guanyant. Guanyarem l'extradició d'Alemanya, en el sentit que no serà extradit el president Puigdemont. Guanyarem l'extradició a Escòcia, perquè no serà extradida la consellera Ponsatí. I, naturalment, Suïssa no extradirà mai per motius polítics qui es refugia a Suïssa. Per tant, aquestes primeres victòries, i estic d'acord amb vostè quan em deia, bueno, és que aquí a Espanya, o a Espanya, hi ha tot un procés judicial, certament. Clar. Ens costarà desenganxar-nos d'aquest procés judicial, perquè és així. Però aquestes victòries han d'acabar influint en aquest procés judicial i, per descomptat, després guanyarem, segur, els judicis d'Espanya en les instàncies internacionals. I tot això... És que allà on hi ha justícia, guanyem. Vol dir que a Espanya no hi ha justícia? És que a Espanya no hi ha justícia com s'entén en un país democràtic. És que en cap país democràtic hi ha totes les persones que tenim nosaltres a la presó sense una sentència. És que enlloc no passa. És que a Europa no ho entén ningú. Però estem tornant a parlar d'ells i vostè em sembla que volia parlar d'altres temes. Sí, no. Jo li parlo d'això i és veritat que tornem... O li parlo d'altres coses i tornem a això. Continuem parlant d'altres coses, perquè vostè està dient tot això. Tot això permetrà també fer una administració quotidiana de tots els àmbits que depenen de la Generalitat amb eficàcia, amb solvència. Per exemple, quan parlem, el primer acte polític ha fet el conseller en el conseller d'Educació, el senyor Josep Bargalló, anar-se'n a parlar ràpidament a l'escola de Sant Andreu, però mentrestant, i l'oposició els recordarà cada dia, encara hi ha barracons, encara hi ha problemes en la formació professional, encara hi ha... No hi ha el perill que vostès estiguin massa atents a tota aquesta situació absolutament anòmala i que descuiden resoldre aquests problemes de logística que són tan necessaris? També? No, el perill seria al revés. El perill seria que normalitzéssim una situació que no és normal. Aquest és el perill. El perill és que d'una situació tan excepcional com la diu Catalunya ens penséssim que aquí no passa res. Llavors sí que és un perill i és un perill gravíssim. Per tant, hem de posar aquest accent en aquesta excepcionalitat. En aquest país no hi ha... Sí que hi ha una cosa més important que les escoles i són els mestres d'aquestes escoles. I per tant, el conseller Bargalló ha fet molt bé d'anar a donar el suport que aquest govern donarà sempre a qualsevol mestre que sigui injustificadament perseguit per qualsevol motiu polític. Això vol dir que no ens hem de cuidar de tota la resta? I tant que sí. Però davant del que suposa aquest moment d'excepcionalitat i de persecució política i de regressió democràtica, que esperem que amb el PSOE això s'acabi, perquè això es pot acabar. Si el PSOE fa el que fa, aquestes persecucions es poden acabar. I per tant nosaltres estem esperant que això sigui el que passi, naturalment que balancejarem les dues coses, però és que hem de ser molt curosos, en tenir molt consciència, i demano a la ciutadania de Catalunya, independentistes i no independentistes, que sigui molt curosa en entendre que la situació és excepcional, precisament, i que ho serà fins que no resolguem aquest tema. President, per recordar aquesta excepcionalitat, suposa, li ho pregunto, vostè porta un llaç groc.
sí. en la solapa, per recuperar o per fer patent aquesta excepcionalitat també, vostè només prendre possessió en el govern, vostès, des de la presidència de la Generalitat s'ha penjat al balcó una pancarta, que recorda que hi ha presos sí. polítics a Catalunya, clar. Amb el croc una altra vegada reivindicatiu. I això no trenca i no divideix la societat entre la gent que no veu aquests símbols la representació que vostès els atorguen? No està dividint o no està fent, no està separant una vegada més? I ho dic perquè, per exemple, demà al Parlament es tornarà a discutir sobre això. El president Torrent vol reunir els grups perquè no passa el que va passar l'altre dia. Els diputats de Ciutadans van retirar un llaç groc d'un seient del govern i va acabar tot allò en un enfrontament. Això ja està prenent també, cada vegada pren més espai en la vida normal entre la gent i gent que es baralla per posar llaços grocs i gent que es baralla per apartar-los i per retirar i tot això al final també desencadena un enfrontament. Primer, llibertat d'expressió i respecte. Si retrocedim un mil·límetre en la llibertat d'expressió, retrocedim molts anys. Per tant, per mi això és vital. Dos, avui estava a Berga amb l'alcaldessa. No sé, els ajuntaments d'aquest país han fet durant aquests anys una tasca extraordinària. I si els ajuntaments d'aquest país i els seus alcaldes i regidors gairebé que s'han partit la cara per aquest país, em sembla que el mínim que pot fer la institució que representa el conjunt del país és posar un llaç groc a la seva façana i estar al costat de tanta gent i de tants ajuntaments i de la ciutadania que està lluitant per aquest tema. Insisteixo en el moment d'excepcionalitat i permetin que interpel·li els no independentistes davant d'aquest moment. Han d'entendre el que nosaltres sentim, han d'entendre que si no resolvem aquest tema, és difícil que entrem en un moment de normalitat política. President, vostè vol ser el president dels no independentistes? És el president dels no independentistes? Jo sóc el president de Catalunya i, per tant, sóc el president dels independentistes i dels no independentistes. I el programa que nosaltres farem és un programa d'execució del govern que beneficiarà, esperem, tant els independentistes com els no independentistes. Que hi hagin millors escoles, que hi hagin millors hospitals, que hi hagi un corredor mediterrani, penso que beneficia independentistes i no independentistes. I és més, tinguem el debat sobre si ens convé o no la independència, tinguem-lo d'una vegada i civilitzadament. És a dir, jo estic esperant que la gent que pensa que ens convindria com a país continuar a Espanya, doncs em doni els arguments perquè jo pugui veure-ho acceptable. És a dir, un 8% de dèficit fiscal anual, que ja és estructural, és que quin país del món ho suporta? 16.000 milions d'euros cada any. Amb aquests 16.000 milions d'euros podríem fer millors polítiques socials o no? És un bell debat, president, però sap, se'ns està acabant el temps. Hem arribat al final de l'entrevista. Moltíssimes gràcies per les respostes. Moltíssimes gràcies també per intentar aclarir alguns punts que no sé si han quedat del tot clars, però almenys crec que ho hem intentat, vostè gràcies. Més que jo segurament, i gràcies també a vostès per l'atenció que s'han prestat. Fins aquí, molt bona nit. Moltes gràcies. Gràcies. Al final no hem parlat de...